지금 지금 o año. Clar, però per fer-ho sí, no, sí, no, ja, siguem seriosos en un context que no... Que no... És molt rodó, el que no sé. Sí. Sí. No. Ara, a dos quarts en punt, començarem la baixada. I llavors, en teoria, hauríem d'arribar a baix aproximadament a menys 5. Per anar-hi, a l'església. I llavors, Que som colla, vull dir, ah, no sí. Arribarà a menys 10. I llavors, una mica la idea seria com vam fer l'any passat, que entrem, quan entrem dins la plaça de l'Ajuntament, fem un cercle a l'interior de la plaça i llavors esperem fins a les 7 que toqui el campanar. I un moment toqui el campanar, doncs llavors donem foc amb les falles que estiguin esperant per allà i al cap de 3 o 4 minuts doncs llavors pugem pel carrer Major i ens anem fins a la plaça de Bruxelles. En principi una mica el que farem és això. I ara esperarem a dos quarts i llavors, si us sembla, farem el Llorenç que és el més veterà que tenim aquí, que cobri camí. No tengo respuesta, ¿no? No, es que, digamos, no. La frecuencia que nosotros metemos es la 1. El receptor de la campana es la 1. La pista mayor del reino. A l'1, que és el que aneu de rebre vosaltres. L'has d'anar molt bé, eh? Com que no es deixa canviar? Va, comenteu vosaltres. I si no... Tenim-ho davant, Quico. Cap problema. Ja t'ho hauràs de frenar. Què? No et sento. Repeteix. Si no t'has ficat el gorro, tio. Ah, bueno. Tranquil, la Noreca està bé. De molt. Això, pera, com que hi vas tirar. Anem bé, Major. Corre! Claro, que falla. Se troba falta. Ay, qué bien, señor.
Mireia, posa-la, corre! Arrossa! Thank you.
Thank you.